Tres consells sobre el procés de selecció per competències. 1. Analitza i selecciona les competències rellevants relacionades amb el teu perfil professional. Tingue-les en compte tant en el teu currículum com en el moment de l'entrevista. 2. Identifica les competències que es descriuen a les ofertes a les que et presentes, per tal de preparar i destacar la teva candidatura. 3. Descriu evidències, situacions viscudes dins o fora de l'àmbit professional en les que has posat en pràctica les competències rellevants identificades en el teu perfil i en l'oferta. Per a saber-ne més, inscriu-te al taller Prepara't per superar un procés de selecció per competències que oferim periòdicament. Trobaràs tota l'oferta formativa a www.sanfeliu.cat/formació-recerca-feina.